Bones, xavales, com estem? Comencen els dies guais de playa i tal, tot i que fa un pot de fred encara, però no passa res, estem aquí. I anam a un lloc molt xulo, el que hem de fer una excursió primer, vale? Baixar és molt fàcil, però pujar després és un rotllo, així que ara per ara només hem de baixar. Així que res, vaig a presentar la crew d'avui. Naina, vídeos anteriors de un dimarts qualsevol. Mi amigo que me debe. Mi amigo que me deu pasta. De Clara Lledó, atleta maratoniana, mitja maratoniana, la bala Clara Lledó. I d'on qui és? No, la Paula, filmmaker que me fa els vídeos, també m'agrada molt bé. I el protagonista màxim dels meus vídeos, que sempre surt, l'Enric. Sí, no, te van conèixer de YouTube, de Júlia, però bueno, ara farem l'excursió i anirem a nedar un poquet. Vinga. Toma, Enric. Estem fent l'excursió aquesta baixant, és un ratito, la veritat, doncs està bé, perquè és baixada, però després haurem de pujar i clar, vas bastant carregat, saps? Són problemes de després. Ara estem a punt d'arribar, és veritat que està molt guai. La cosa és que en aquesta època de l'any l'aigua està una mica freda, però anem equipats amb el neopreno, així que algo podrem nedar. Així que res, continuem a l'Ots. Vale, l'Ots, ja som a baix de l'excursió, hem arribat en aquesta cala superxula i ara Enric i jo i alguna valenta anirem a bussejar un poquet perquè aquí hi ha coses bastant xules, algun túnel, alguna cova i bueno, Enric, que ho sap tot, mos ho mostrarà i serà molt xulo, tío. Ara mos probamos el neopreno y todo, tío. Y vamos. Y para la guapatos. Venga. Xavales, que m'han dit. Idò, el que farem ara, el mateix que l'altre dia. Un parell de baixades cap a baix, intentar aguantar el màxim possible. Ara estic esperant que el GPS me trobi i puc començar un poc l'entrenament. Vaig amb això aquí obert. M'ha molta aigua. Però res, anirem per allà que hi ha algun túnel que sigui guapo i res, sabem quant d'aguantat dins la mà que està puta gelada. Bueno, al final mos hem animat i hem fet un capfico i l'aigua està puto congelada. Però bueno, quan t'aclimates un poc s'està bé, más o menos. Ha anat bé, ha anat bé. Sou taronja, tio. Això és síndrome de Raynaud. Vale. És que no tens... La circulació no t'arriba a les zones més allunyades de les coses, les extremitats. Bueno, va anar bé o no? Molt guapo. Sí? Què més? No, res més? Sensacions de principi d'estiu, costa un poc més, però anirem millorant. Molt bé. Ara, a dinar. Tio, Naina loquíssima, tio. Com ha voltat? Mitja hora. Naina, campiona, fins on t'han ficat? Ja m'he ficat fins allà, fins a punt on vosaltres, però sense neopreno. Sense neopreno, tio.
No, loca, Que loca, han d'espavilar, no en saben, són fluixets. loca. Van d'atrevits i de benells i... No. Mos disposam a fer una acrobàcia de dron mai vista a la història de rodatge amb drons. Anem a passar per el forat d'una foradada i intentarem tornar el dron d'una peça. Va, perquè potser podem passar i no tornar el dron, però no, nosaltres el tornarem. I... take off. Allà. Anant cap allà. Concentrat. Està molt guapo. Merda, vull veure fer. Vale, vale. L'hem recuperat, l'hem recuperat, l'hem recuperat. L'hem recuperat. Bien. Dios, l'hem recuperat. Menos mal, tío. Mira'l, on està el petit? Allà dalt, allà dalt. Sí, sí. No el veig. Bueno, ara ves contra llum. Hola, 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 tío. Li he pogut passar molt malament, Lots. S'ha aconseguit. De locos, tío. Bueno, Lots, i ja estem de camí en el cotxe. Ara toca la pitjor part del dia, que es tornar. Trupe, com estem? Naina, la veritat. Naina s'ha cremat. Bona torradota. Bona, xavales. Hem acabat l'excursió, ja estic tan cansat que he estat petat de gent i he perdut la vergonya. Ha estat hora bona de pujada i per si era feixuga ja de normal en totes les motxilles, doncs mira, mos han posat ploms. Els ploms. Els ploms per pujar un poc més carregats. Bueno, Lots, i després d'aquella pujada infernal estem morts i hem tornat cap a casa, lo que hem trobat temps per aturar-nos a fer un gelat. Són les 9:10. Acabo d'arribar a casa i això ho considero un dia de puta mare, tio. Tot el dia por ahí pel món, a una platja, d'excursioneta, geladet... Poc menys se pot demanar. Així que res, estic cao. Hem de buidar tots els trastos, fer sopar i a jeure, que estic mort. Així que res, Lots, estic supercontent si vos agrada aquest vídeo. Estic agraït si heu arribat fins aquí i mos veiem en el següent, que se vienen cosites. Adeu, Lots. Oh, estic cao, tio.